L'any vinent, TV3 i la Bacus estrenaran una sèrie titulada Jo mai mai, en la qual hi apareixerà un mulletà. Aleix Otem farà el seu debut en aquesta sèrie, ja que s'està gravant, entre d'altres, a una masia del Vallès Oriental i que comptarà amb un repertori de joves actors i actrius. El mulletà Aleix Otem formarà part del repertori d'una nova sèrie titulada Jo mai mai, que s'emetrà per televisió el 2024. Aquesta serà la seva primera aparició en una sèrie. És un somni, però l'estic vivint i encara segueixo en un somni. Per mi és impressionant i és molt guai poder ara mateix estar vivint del que més m'agrada i del que he estat treballant tots aquests anys. I la veritat que aquí ens estan tractant superbé, la companyia és el millor, l'equip. En aquest rodatge, Otem està envoltat d'actors i actrius joves que en molts casos s'enfronten al seu primer paper en televisió, així com d'una de les protagonistes de la sèrie, Clàudia Riera, coneguda per haver estat una de les actrius de les de l'hoquei i haver passat per l'Internado i Vis a Vis, entre d'altres, i que ara es posa a la pell de la monitora d'un grup d'adolescents durant unes colònies d'estiu. És un altre cop com tornar a viure aquestes colònies de l'adolescència, no? de la joventut, on hi havia tanta llum i alhora tens aquelles converses tan profundes, no? D'aquells problemes que són tan immensos a dins nostre. Des de fa dues setmanes, la sèrie s'està rodant a una masia del Vallès Oriental, un lloc ideal per les productores de televisió que busquen un punt proper a la ciutat, però on es puguin trobar paisatges propis d'un ambient més rural. Un projecte de 10 setmanes de rodatge, amb dos equips rodant en paral·lel, i un centenar de persones de rodatge mínim, sense comptar extras i figuració, que a vegades ens plantem a 300 i 400 persones, depèn de la jornada. A més d'aquest indret del Vallès Oriental, també hi ha previst que apareguin localitzacions com Barcelona, el Montseny, Banyoles i els Pirineus, i els resultats seran 8 episodis de 45 minuts cadascun.